Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, que, com saben, és un institut de recerca, d'estudi, sobre gairebé tots els àmbits de la ciència, i no només d'estudi, de recerca, sinó de difusió d'aquesta recerca a la societat, tant als experts de cada branca de la ciència com a la societat en general. En aquest sentit, som, jo diria, que tenim una semblança molt gran amb la corporació que a través de la ràdio, a través de la televisió, difon, comunica notícies, però també forma directa o indirectament a la nostra societat. Senyor president de la corporació, senyora presidenta de la secció filològica, benvinguts, senyor secretari del govern, senyora directora general, membres del Consell de Direcció de la Corporació, benvinguts, i tots els que estan avui aquí i els que ens seguiran a la taula rodona. Jo crec que 10 anys són pocs per moltes coses. Enguany estem celebrant 30, 40, 50 anys de coses importants que han passat en la nostra història, però són molts si s'ha fet molta feina, i sembla que aquest és el cas del portal, és a dir, feina que és absolutament necessària. Aquest país sembla que estaria disposat a defensar-se dels atacs, i ho està, a la llengua, estaria disposat a morir segurament per defensar la seva cultura, però en canvi som molt poc curosos a l'hora de fer anar la nostra llengua, la llengua parlada i sobretot la llengua parlada i comunicada a través dels mitjans. De manera que l'és a dir, ha fet una feina i esperem que la segueixi fent durant molt temps, que és necessària. Jo m'excusaré perquè hauré de marxar abans d'acabar l'acte, tinc un altre acte, avui surto d'un i seguiré per un altre, però estaré el temps suficient per poder escoltar el que es digui a la taula rodona. Com a ràdio oient i de l'espectador, i a part de com a president d'aquesta casa, haig de reconèixer que de vegades m'esborrono, la pell se m'esborrona, no soc lingüista, però tot i així, quan sento segons quines coses. De manera que és una sort, jo crec, que la corporació sigui coneguda com la Corpo, perquè si fos coneguda per les sigles, no? Doncs CCMA, doncs igual que es diu el PSC en lloc del PSC, o CDC, o CIU, que ho he sentit de polítics catalans, no? Ara ja no es dirà CIU, naturalment, però doncs potser no sentiríem CCMA, ja està bé que sigui la Corpo. Dic això perquè, naturalment, no sóc ningú per donar lliçons a ningú en llengua, però aquesta sensació que he tingut més d'una vegada quan algun locutor, quan algun presentador diu, per exemple, disseny en lloc de disseny, o cloïsses en lloc de cloïsses, o desvetllar en lloc de desvelar. Doncs bé, jo crec que l'és a dir, té molta feina a fer encara, però no és pas la pantalla de televisió o les zones hercianes que ens fan arribar els missatges i els programes de ràdio tenen l'avantatge que arriben a tot arreu i la dificultat també que arriben a tot arreu. Per tant, sentim aquestes coses igual o més que les sentim a les converses normals. En fi, jo crec que havia de dir aquestes dues coses perquè sapigueu que hi ha molta feina. Bé, segurament sou tan conscients o més que jo de que és així. Enhorabona per aquests 10 anys i no 10, sinó 20 anys més. Per un cantó, desitjar que tingueu molta activitat i per un altre, desitjar que d'aquí a poc ja no sigui necessari, l'és a dir, perquè aquests i altres problemes s'hagin resolt. Em plau donar la paraula al president de la Corporació, senyor Claudi Bruart. Endavant. Doncs moltes gràcies, senyor Ros. En primer lloc, agrair al senyor Ros i a la senyora Cabré com a president de l'Institut d'Estudis Catalans i ella com a presidenta de la secció de Filologia Filològica d'aquest institut que avui ens hagin acollit a casa seva, i agrair a tots els assistents que avui ens acompanyen en un dia que per nosaltres és de satisfacció. La preocupació per la llengua a la Corpo, com deia el president, és una preocupació des del minut zero. Des d'aquells dies, com abans parlàvem amb el Miquel García,
Quan abans parlàvem, la preocupació que hi havia en els primers que van començar a decidir com traduïen aquell famós suelen, ets un pendó, o li posaven algun altre tipus d'adjectiu més contundent. En el seu moment es va optar per l'adjectiu pendó, probablement si s'hagués fet, com dèiem abans, dintre de Plaix Bruts, uns anys després, hagués evolucionat com evoluciona la llengua. Per cert, aprofitant que cito en Miquel, anunciar que ara després tindrem la possibilitat que ell ens presenti el magnífic documental del vídeo dels dies claus, que està dedicat a la primera emissió de TV3. Doncs bé, quan fa 30 anys, 30 i pico anys ja, TV3 i Catalunya Ràdio van començar a funcionar, tots tenien molt clar quina era una de les seves missions bàsiques, una de les tres missions bàsiques que té, i és, tal com el Parlament els va encarregar els primers promotors d'aquella iniciativa, entre els quals estava el Miquel, era la missió de potenciar, de reforçar el català, de fer que la gent descobrís, o comprovés, més que descobrir, comprovés, que també es podia fer, també es podia escoltar futbol en català, que també es podia escoltar pel·lícules en català, sèries en català, programes d'entreteniment, i això jo crec que 32 anys després ho hem assolit, amb escreix i amb qualitat. Per garantir aquesta qualitat, especialment en l'idioma, ara fa 10 anys va néixer el portal lingüístic ESADIR. Per això estem avui aquí, perquè aprofitant l'excusa de que han passat ja 10 anys, déu-n'hi-do com passa el temps, avui celebrem el 10è aniversari. Però jo crec que anem molt més enllà, o hem d'anar molt més enllà del que representa un portal lingüístic. Aquest portal lingüístic és la prova de la preocupació que els professionals de TV3 i Catalunya Ràdio han tingut al llarg de tota la seva història professional per reforçar aquesta llengua a la que servim, i d'altra banda, el que per mi és més important encara, entre tots hem aconseguit que el portal lingüístic, és a dir, que no deixa de ser una eina interna de treball, a data d'avui, com que està obert a tots els professionals dels mitjans de comunicació, a tots els interessats en l'ús de la llengua, a data d'avui va molt més enllà de ser una eina interna de treball dels professionals de TV3 i Catalunya Ràdio, i ja ha passat a ser un instrument de servei públic més dels que ofereix la Corpo i els seus mitjans. Per tant, jo avui voldria remarcar la importància d'aquest fet, i no m'extendré més, perquè ara donaré la part... Bueno, això ho fas tu, disculpa, això del protocol, però en qualsevol cas, ara després, a part, després de veure el vídeo que comentàvem, tindrem uns magnífics professionals i experts que seran ells els que ens permetran entrar més a fons en el que és aquesta eina que, com he dit abans, ja és un servei públic que la corporació ofereix a tots els ciutadans del nostre país. Gràcies. Gràcies. Ara la paraula Teresa Cabré, que és la presidenta de la secció filològica de l'Institut. Endavant. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Senyor president de la corporació, senyor president de l'Institut, senyor secretari general i senyora directora general de Política Lingüística, i sobretot senyors i senyores, amigues i amics, lingüistes i periodistes, que ens hem reunit aquí per celebrar els 10 anys de l'ESADIR. Si a finals dels anys 70 ens haguessin dit que tindríem un portal com l'ESADIR, no ens ho hauríem cregut. Hi havia raons de tipus tecnològic, lògicament encara no hi havia la tecnologia desenvolupada necessària com per fer una eina que servís de plataforma de difusió i que a més permetés aquest joc interactiu i dinàmic, de tal manera que es pot dir que és una eina viva, perquè en realitat va canviant dia a dia o minut a minut. Però hi havia una altra qüestió que jo penso que travava encara més aquesta possibilitat, que era la concepció mateixa de la llengua. És a dir, la variació, que una llengua és internament variada, és un fet avui que ningú s'atreviria a negar. I en canvi, a finals dels 70, lògicament, hi havia una gran polèmica,
i sobretot hi havia molts malentesos sobre el fet de què volia dir una llengua correcta. Perquè en principi allò que anomenàvem llengua literària, que en el fons era la representació del que podríem dir la llengua estàndard, que només ens servia per l'escrit, era la llengua correcta, i fora de les possibilitats que ens oferia aquesta llengua correcta, ens trobàvem perduts en una mena de desert en què no sabíem com actuar quan, si parlàvem, sentíem inseguretats. Segurament que ara he fet una falta. Això de la noció de falta, fixeu-vos que avui ha desaparegut també del mapa, ha desaparegut del discurs de lingüista, la falta. La falta. Però en aquell moment era o la correcció o la incorrecció, o la llengua literària, és allò que anomenàvem la llengua normativa, que era una i pètria, diguem-ne, homogènia internament, o si no, no sabíem si quèiem en les incorreccions. Per tant, van ser uns anys apassionants, sobretot d'elaboració, de construcció d'un estàndard que ens permetés de moure'ns en diferents situacions de comunicació, anys de construcció i de construcció d'aquest estàndard, però a l'hora de reconstrucció de la llengua, perquè a fi de comptes la llengua era com una arquitectura en què internament hi havia una estructura que podia desembocar en una certa complexitat o en una certa homogeneïtat, i es tractava, per tant, de vistes totes les possibilitats comunicatives noves que se'ns obrien, la llengua a l'administració, la llengua als mitjans, la llengua a l'escola, la llengua per a la novel·la negra, recordem La cua de palla, i aquells problemes que de vegades teníem, que els delinqüents parlaven amb una llengua que no era creïble, lògicament no era creïble, perquè semblava que haguessin passat per una facultat de filologia. Doncs van ser tots aquells anys en què vam anar forgant i buscant fins a trobar una noció que ens va permetre a tots els que aleshores ens dedicàvem a la reflexió sobre com havia de ser aquesta llengua en la nostra societat, que s'obria a totes aquestes àrees de comunicació noves, com havia de ser aquesta llengua. I la clau va ser la variació interna. És a dir, una llengua no pot ser un producte que només permeti d'expressar-se en una determinada situació de comunicació, sinó que ha de ser una llengua flexible internament que permeti fins i tot exercir la intel·ligència del parlant. És a dir, que permeti de fer les tries que consideri més adequades, segona paraula clau, l'adequació, més adequades, perquè allò que triï, el discurs que elabori a partir de la seva tria, sigui el més eficient possible i el més natural, per tant adequat, natural possible en aquella situació de comunicació. Tots aquells anys d'aquesta, com deia, elaboració i reconstrucció del paper intern del paper de la llengua, van desembocar temps després en els anomenats llibres d'estil. També va costar molt de fer entendre què era un llibre d'estil. Per què? Perquè hi havia una confusió que els llibres d'estil violentaven la normativa si no recollien les solucions normatives. I és clar, els llibres d'estil eren tries. Tries que partien d'un principi que aleshores s'impulsava des de la Direcció General de Política Lingüística, que la llengua també era un senyal de qualitat. Era un senyal de qualitat a les empreses, era un senyal de qualitat en els organismes complexos, era un senyal de qualitat en els mitjans de comunicació. Per tant, d'entrada, dedicar-se al disseny, per exemple, d'un mitjà periodístic, era exactament igual que dedicar-se al disseny del discurs que qualsevol mitjà havia d'elaborar. Perquè, a fi de comptes, un mitjà també es venia, també es presentava al públic a partir del model de llengua que feia servir. I van sortir models lleugerament diferents de llengua, si us recordeu, en aquell moment. Però els llibres d'estil van tenir molt bona premsa en el sentit que els diferents organismes es van dotar de llibres d'estil, però hi havia encara capes de la població, i sobretot de la nostra població filològica, que els costava de pair els llibres d'estil. Per què? Perquè semblaven llicències, per dir-ho d'alguna manera, que s'escapaven del que podia ser aquella norma, aquells patrons establerts, etc etc. Dels llibres d'estil, avui hem passat als portals, i dintre dels portals, el portal és a dir. Però observeu com van passar d'una llengua única, monolítica, internament homogènia, a la noció, a través de la noció de variació interna per a l'eficiència
i per la naturalitat en la comunicació, van passar a explotar uns mitjans, uns artefactes, uns recursos que avui en dia han quallat en el que anomenem els portals lingüístics, on cada organisme, tenint molt clar com té molt clar l'és a dir, que a més ho diu sempre en la seva presentació, hi ha un epígraf que està dedicat amb això, segueix la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans, però es permet dintre d'aquesta àmplia zona de normativa fer unes tries, fer unes seleccions, que en el fons el que fan és configurar el seu model propi i el més adaptat en les situacions i fins i tot en les seves situacions internes, perquè no és el mateix, com sabem, els mitjans orals que els mitjans escrits, no és el mateix un gènere periodístic determinat que no pas un altre. Que la llengua catalana era una llengua apta per poder enquivir, per poder desenvolupar tots aquests registres, utilitzo per primera vegada la paraula registre, era una cosa que sabíem tothom. D'entrada hi ha un principi que és universal, totes les llengües són aptes i totes les llengües serveixen per tot. Totes, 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 sense cap distinció. Una altra cosa diferent és que totes s'hagin desenvolupat de la mateixa manera o hagin tingut la possibilitat de desenvolupar recursos en determinades zones de comunicació. Recordem després de la dictadura, en l'època democràtica, com no disposàvem de llenguatge administratiu i es va haver d'elaborar el llenguatge administratiu. Es va elaborar del no-res, no. Funcionava l'administració i és clar que funcionava. I al començament que no teníem el llenguatge administratiu fixat, continuava funcionant l'administració i a més en català també. Per què? Perquè el primer de tot són les necessitats d'acció. Però després, a continuació, és l'elaboració d'aquest model que dintre d'aquest nou àmbit de comunicació s'adapta, es fa servir com a vehicle per tenir una comunicació, com deia abans, natural, per tant, adequada i, a més, eficient. Doncs bé, avui celebrem que aquesta evolució, avui celebrem els 10 anys d'un portal que, en el fons, és la catalització d'aquesta evolució, de la llengua homogènia, els llibres d'estil, encara que ara convisqui també amb el llibre d'estil de la corporació, però dels llibres d'estil i en aquestes eines que són eines dinàmiques, eines que són interactives d'una banda, permeten la participació, permeten agrupar a més els diferents individus que en un organisme com és la corporació és tan múltiple i tan dispers, però d'altra banda permeten arribar a solucions més o menys harmòniques i a saber què s'utilitza en cada un dels seus àmbits, en cada un dels seus sectors. I jo no voldria acabar sense dir que la secció filològica comparteix aquesta idea que la llengua l'hem de fer entre tots. I sobretot s'ha de catalitzar a través d'aquells col·lectius que la fan servir professionalment dia a dia. I aquesta és la raó per la qual fa escassament 6 mesos, em sembla que abans de l'estiu, sí, vam inaugurar un projecte que anomenem l'Acadèmia Oberta, en aquest cas a propòsit dels mitjans de comunicació, que després d'una entrevista, d'una reunió amb els responsables dels mitjans de tots els sectors periodístics, però a més, no només del Principat, sinó també de les Illes i de la Comunitat Valenciana, ens poguéssim posar d'acord i interactuar també entre nosaltres per poder vehicular tots aquells elements que ja s'han elaborat en l'interior d'un mitjà, però que encara no han gaudit o encara no tenen un estatus d'aprovat per la secció filològica. I com que la secció filològica no treballa en el dia a dia de la llengua, perquè sou els professionals els que hi treballeu, és necessari que siguin aquests professionals els que nodreixin dia rere dia de totes aquestes qüestions que la secció filològica, per llei, per mandat i per responsabilitat, es veu obligada a treballar-hi. I, de fet, ja s'han començat a vehicular cap a la Comissió de Lexicografia en aquest moment i ja hi ha qüestions de tipus gramatical penjades per a la discussió, vol dir que aquesta acadèmia oberta, aquesta plataforma d'interacció entre el món de la comunicació i el món dels filòlegs de l'Institut d'Estudis Catalans, ha començat a funcionar d'una manera, almenys, tan viva
com podria ser el portal És a dir. Per tant, no podem, jo no puc més, en nom de la secció filològica, que felicitar-nos per aquest aniversari, felicitar-nos per l'interès que manifesta la corporació per anar millorant aquest portal i felicitar-nos i agrair-vos la confiança que dipositeu en l'Institut pel fet de respectar amb aquests marges amplis de flexibilitat el que pot ser la normativa necessària per una llengua com la catalana que encara necessita un punt de referència una mica estable. Moltes gràcies. Gràcies. Només dues coses molt breus abans de demanar al senyor Miquel García que passi al faristol per presentar-nos el resum del vídeo Els dies claus. Una, recordar, que tots segurament ho teniu present, que el llibre d'estil de TV3 es va presentar en aquesta sala, precisament, fa un parell o tres d'anys, i que finalment, a través d'aquesta relació entre la secció filològica i els mitjans, jo finalment hauré resolt un dubte que tenia, perquè, com que sóc biòleg, durant la carrera havia dissecat i dissecat granotes i empallat, no sabia com dir-ho, ara ja sé que vaig dissecar i vaig disseccionar. Moltes gràcies. Abans de començar l'acte li deia algú per aquí que jo estava com els xanxanetes abans d'un castell, que perquè no s'acolloneixin gaire amb el que han de fer hi ha algú que els entreté, no?, en un costat i no vegin que després han de pujar a aquella torre. I jo estava una mica així perquè, pel respecte que em dona aquesta institució, una persona com jo i amb la meva fonètica avui en aquest acte em sento una mica complexat, però els haig de dir que jo no vaig poder estudiar mai català ni a l'escola ni a l'institut, i com jo moltíssima gent. A la universitat s'acabava de morir Franco, era l'any 76, alguna classe, molt poca, molt incipient, es començava a fer en català. A més, jo anava a la Politécnica i la normalització de la tecnologia encara fins i tot va trigar uns quants anys més. Com dic, la major part de la gent de la meva generació va viure les mateixes circumstàncies, però jo vaig tenir una gran sort, i és que l'any 83 em vaig presentar uns exàmens amb un anunci que havia posat una institució que es deia Projecte d'Empresa Pública de Ràdio i Televisió, encara no era TV3, es deia d'aquesta manera. Demanaven reporters polivalents, vaig deixar la feina que tenia a la ràdio i m'hi vaig presentar uns exàmens i vaig tenir l'enorme sort de formar part del grupet, un grupet de menys de 20-30 persones que estàvem allà al carrer Tosset i que vàrem iniciar el que seria després TV3. I allà, a part de formació audiovisual, vaig tenir la primera classe de català. Me la va donar en Francesc Vallverdú. Home, va ser un bon privilegi, no havia estudiat mai català i la primera que me la donés una persona com ell va ser un gran privilegi, no? Els meus pares, nascuts fora de Catalunya, es van normalitzar lingüísticament per dues vies. La primera pels meus fills, els seus nets, que els hi parlaven en català, que era l'única llengua que de petits sabien parlar, ells, i que va ser una eina, us puc assegurar, absolutament útil per normalitzar-los. La segona va ser per una cadena de televisió, per TV3, que, on, a part de treballar el seu fill, trobaven un munt de satisfaccions. I el seu cas, com el meu, s'ha repetit feliçment entre molta gent d'aquest país. Perdonin la història personal, perquè em serveix per presentar la segona part. Ara, després de 33 anys a TV3, he tingut també la sort de produir molts programes, tant des de l'àrea d'informatius com des de nous formats, responsable del que espai del que sóc responsable des de fa 15 anys, i l'atzar ha fet que un dels últims programes hagi estat justament Els dies clau, una sèrie dirigida per l'Antoni Tortajada i la Sònia Cansado, que pretén analitzar els dies que han fet canviar la societat en els últims 30 anys. Hem vist capítols sobre l'atemptat d'Hipercor, sobre la caiguda del mur de Berlín, sobre els Jocs Olímpics de Barcelona, sobre el canvi de les pessetes a euros, i amb un capítol amb el qual acabem la sèrie aquesta nit, avui a les 10 de la nit, sobre les primeres emissions de TV3 que va ser, i de Catalunya Ràdio, que va ser també un any històric perquè va ser una de les accions clarament més destacades en el procés de normalització de la llengua. I m'ha semblat oportú en aquest acte sobre l'ESADIF fer-hi una referència
i mostrar-los un fragment del programa que s'emetrà aquesta nit. L'any 83, com veuran ara al començament, van passar moltes coses, per mi també en l'àmbit personal i professional, però com veuran a continuació, molt importants també en l'àmbit de país i en l'àmbit del món. Gràcies. Plens de paraules, la vida estesa al davant, aparador de joguines. The Nobel Free Peace Prize to Lech Walesa. Un videoclip de los primeros que hizo, ¿no? El de... Sí, pero, la sé cantar, pero sí. La sé cantar, pero no sabe mal. No sé si és Thriller o el Michael Jackson dels anys 80 o una cosa així. Billie Jean, that mother, no? Billie Jean. La deja Maya, ¿lo es? No. El Ruiz Mateos. ¿Y eso es el que se casó con la Boye? No, pero el Boye fue el que expropió Rumasa. Creo que están muertos los dos, es más. Al Boyer, Gabás Flupià, Rumasa, la época de Felipe González... Mira, la primera emissió de TV3. Sí, TV3. Com el senyor Pere. Oi, mira el Joan Pere! Home, tant! El Dallas, el JR en català era impactant. Era una cosa excepcional en català, no? Vull dir que... L'11 de setembre del... Em vaig casar el 84, penso que això va ser el 83, 82. Jo diria que 83. L'he clavat, no? Oh, sí, sí, senyor. Aquell any els televisors només hi teníem sintonitzats dos canals. Televisió Espanyola monopolitzava l'audiència de l'època, però el panorama comunicatiu català estava a punt de canviar. Feia mesos que un petit grup de professionals havia començat a dissenyar el que seria la televisió de Catalunya, una de les eines que havia de servir per la normalització de la llengua catalana. No volia perdre l'oportunitat extraordinària i el privilegi de poder estar en un projecte com la creació, no?, d'una televisió per Catalunya. I per tant em van dir, doncs sí, em van donar una excedència especial. I aleshores em preguntaven, ai, què fareu, que aneu a fer un canal així per fer sardanes i festes folklòriques i seguir una mica, dic, sí, una cosa així molt ètnica, no? I jo anava dient, sí, no, encara no ho tenim molt clar. La idea era realment fer una televisió absolutament, ja dic, alternativa, una gran aposta per la informació, per l'entreteniment de qualitat, i en fi, i que fos, evidentment, doncs, una reafirmació cultural, però molt transversal, i que fos, doncs, bueno, doncs, això, una opció, i que fos millor, evidentment, no? Existia el circuit català de televisió espanyola, que clar, eren els nostres precursors, no? Però una televisió que fos tot en català, jo crec que era molt, molt important per la gent saber que seria una televisió catalana i no en català, no només en català. 3, 2, 1, top! El 10 de setembre de 1983 arrenca TV3 amb una primera emissió experimental. Va ser tan emocionant perquè, esclar, a les places dels pobles doncs, tenien una televisió, una pantalla, o sigui, gran per poder veure el programa. És a dir, que hi havia un neguit popular, una mica d'expectativa, etc. I llavors de l'angoixa també
de no defraudar, no? I de dir, a veure què fem, no? És molt important que hi hagi un tercer canal. De divertir-se, d'informar-se. I donar aquest pas endavant. Un instrument més eficaç, de qualitat, diversitat, l'expressió cultural. Un dels mitjans més eficaç. Al servei de la llengua catalana. Ara bé, si es converteix en un instrument d'un catalanisme que rinclou, de jo soc català i porto baratina i el que em diu res li tallo la sardina, malament. La inauguració està aquí, el tercer canal també està aquí, doncs benvingut i pensem que de pitjors ens n'hem sortit. Aquell primer programa s'havia dissenyat amb l'objectiu d'atreure un públic divers. Ja s'havia de captar no només l'audiència catalanoparlant, que era la que estava esperant Candeletes TV3, sinó també els castellanoparlants, perquè en el fons havíem de ser l'eina que els ajudés a deixar-se anar per la català i entendre'l. I aleshores en el primer programa hi havia actuacions, me'n recordo que em va tocar anar a acollir a la Carmen Sevilla. ¿Puedo decir algo en catalán así para ambientarme un poquito? Estoy muy contenta de estar aquí en esta nueva televisión y os deseo mucha, mucha felicidad. Ojalá que la competición lleve una mejor televisión en este momento en especial a Cataluña y ojalá que sea la suya, esta, Televisión 3. Y creo que es maravilloso que haya un canal televisivo catalán 100%. ¡Visca el tercer canal! ¡No es broma! Els oferim tot seguit la retransmissió del partit Barcelona... Però va ser la ràdio la pionera a difondre la llengua a través del futbol. De Lliga. La locució en català a càrrec de Joaquim Maria Puyal. Amics, bona tarda a tothom. Saludem els nostres oients des de l'estadi del Barça quan va començar el partit Futbol Club... I una generació de professionals són artífecs de la creació d'un llenguatge fresc i genuí. De trapés, l'Urruti, minut 43 de la segona, cap la pilota, Urruti t'estimo! Com en toques tot això, Faraguero, pica, Koeman, gol! Gol! En Puyal em deia sempre, no ens han d'escoltar perquè ho fem en català, ens han d'escoltar perquè ho fem bé. Per tant, exigència. Exigència no volia dir una llengua absolutament impoluta sortida del diccionari Pompeu Fabra, sinó parlar de la manera més planera possible, de manera que la llengua, tot i sent normativa, no fos un obstacle per la comprensió. L'estàndard oral s'havia d'adequar al nou mitjà televisiu i els doblatges de la ficció van suposar un nou repte. Dallas! Va fer una prova amb un doblatge que era tan acadèmic que feia riure, sincerament. Jo quan vaig veure el primer capítol, esclar, deies, és un català molt correcte, evidentment, però és un català tan allunyat, no, del català del carrer, doncs que sincerament no podia ser perquè era francament esperpèntic. Què penses fer? Li baixaré els fums a Bobby. El fotaré al carrer encara que m'hagi de carregar l'Eumindoi per aconseguir-ho. Sentir Dallas en català va ser un cop d'efecte i el doblatge del primer capítol ja forma part de la història. On et vas ficar, nit? Això no importa ara. Segons quines expressions, segons quines paraules, no es podien dir. I aleshores el traductor havia de ser el seu propi censor. Et sembla de veres que no? S'havia de limitar, s'havia de contenir. El teu marit s'està morint i tu, mentrestant, fent el pendó, vés a saber per on. Jo no feia el pendó. I no ho recordo gens, però devia dir you are a bitch, no? Que en anglès vol dir això. Ets una puta, ets una mala puta. Vaig optar per aquesta solució, diguéssim, paral·lela, que no faria sensibilitats. I ni tu, ni la teva neta, ni el teu fill m'ho podreu. Avui, el pendó ja s'ha superat. Puta fastigosa. Era un capullo. No en tens ni puta idea. Ai, que ets maca. Per què no te'n vas a prendre pel cul? Que se'n vagin a la merda! L'any 84 arrenquen els informatius amb el repte de formar uns professionals que no havien estat escolaritzats en català. Al mateix temps s'obren corresponsalies en París al capdavant.
Des de París ens informa la nostra corresponsal, Montserrat Bessas. Els francesos saben que aquest 1 de gener alguna cosa canvia al mercat comú. Ningú no havia estudiat català. Per tant, tots érem autodidactes, fèiem el que podíem, havíem fet cursets aquí o allà, però no havia format part del nostre ensenyament. Per tant, tots escrivíem fatal. Quan vaig arribar aquí a Televisió de Catalunya, jo posava s'ha assignat un acord i aquí em deien no, digues firma, no? Aleshores, esclar, jo segurament el continuava escrivint malament, el català, però en canvi tenia uns tics molt característics del català que es feia a l'avui i que aquí s'intentava que fos doncs, molt més senzill, molt més planer, molt més a l'abast de la gent. Per la seva banda, Yasser Arafat es va reunir a Bagdad amb el president d'Iraq, Saddam Hussein. Jo recordo al principi de la tele hi havia un personatge que era el que sempre havíem dit Yasser Arafat, però els van dir que no, que n'havíem de dir Yasser Arafat, i que al principi costava molt dir Yasser Arafat, perquè... Sempre li havíem dit al Yasser Arafat. El president soviètic, Mikhail Gorbachev. Gorbachev ha buscat una solució de compromís. Després havíem de dir Gorbachev, però hi havia algú que deia que no, que s'havia de dir Gorbachev. I aleshores deia, sisplau, poseu-vos d'acord, però no podem estar dient cada dia una cosa diferent. Funcionals. La normalització als mitjans avançava, però al mateix temps la llengua va viure una polèmica que enfrontava els acadèmics amb els partidaris d'un català més col·loquial. Eren els heavies i els lights, i la polèmica situa TV3 en el punt de mira. Ens acusaven de ser els forjadors del catanyol. És a dir, de restaurar allò que en Pitarra deia el català que ara es parla. És a dir, el llenguatge del carrer contraposat doncs, al llenguatge acadèmic. Els mitjans de comunicació i, per tant, també la Televisió de Catalunya opten per una llengua poc encarcarada o gens encarcarada i, per tant, si moltes opcions del seu moment del grup d'estudis catalans, del Barco Fantasma, doncs són assumides, evidentment, neixen d'aquí moltes, eh? I, per tant, evidentment, sí, hi ha opcions, moltes de les quals han entrat al diccionari i n'hi ha d'altres que no i que ens critiquen molt, per exemple, no? Es tracta de 4 barcos. Què barco? El preu de la vivenda. El nombre de vivendes. Vivendes noves a tot el país. Bones tardes. La moció que presentaré avui al pleno és una mesura que Catalunya necessita com l'aigua de maig. Es tracta de la derogació ad eternum dels pronoms febles. Un president de la Generalitat que li digui a la seva secretària que en el dia d'ahir va demanar un informe no es vegi obligat a fer-se la pixa un lío amb al·locucions del tipus vaig demanar-li Lula. Ara tothom accepta que dins dels mitjans de comunicació hi hagi programes desenfadats, diguem-ne, des del punt de vista lingüístic, al costat de programes formals en què naturalment no s'ha de confondre una cosa i l'altra i les dues enriqueixen el ventall de les opcions lingüístiques. Iaia, et trobes bé? Debuten en guai, que gai és mariquita, home. Ai, que estàs pallar. Pallar, desfàcia anar de dolla, de tarro o de pilota. I si no vols pols, no vagis a l'era. Hòstima, no, que aquestes de les d'abans. No, és que no puc parlar com vosaltres perquè se me'n va la polla. Ai, no. Des del primer moment, les sèries van superar la barrera lingüística i van atrapar tots els públics. Jo no faig res mal fet, sens. Només vull saber com viu la meva filla. Vull saber-ho tot sobre ella. Jo ja espero el migdia perquè surti de 5 anys, la veritat. Si se'ns acabi això, ho trobarem a faltar molt. Molt, molt. No m'he perdut ni un capítol. Molt llarga, sí, eh? Però ahir lloré bastante. Diu, ja ho reconeix, que és son pare per casualitat, viu, i que qui vol conèixer realment és a ella, a la Júlia, a la Sònia Braga. Diu, a tu, que ets la meva mare. I clar, l'altre, blaixa. Allò, llàgrima. Catalunya Ràdio, emissora de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. Us acompanyem amb música... Des de la posada en marxa el juny del 83, Catalunya Ràdio ha estat un mitjà imprescindible per la normalització de la llengua. De Josep Cuny. Centenars de milers d'hores de ràdio en català s'han escolat en la quotidianitat dels catalans al llarg de més de 30 anys. Bon dia, són les 8 i aquestes són les notícies del matí. Hem estat per tot el món fent el programa. Aquesta va ser una, per mi una de les grans satisfaccions. Allò que en dèiem de córrer amb la torxa de la normalització
i de poder demostrar que la ràdio de màxima audiència no tenia cap inconvenient a ser feta en català. Ja són diverses les generacions que han estat escolaritzades en català. Nous parlants que han crescut amb referents als mitjans audiovisuals i que poden triar lliurement en quina llengua desenvolupen el seu oci. M'ataca! No! Per què no em canviaria res de res, res de res, ni de conya? No em canviaria res, res de res, ni de conya. La televisió crec que ha ajudat, crec que sí, que ha ajudat i que ha intentat almenys doncs, en fi, fer doncs, arribar a que aquesta normalització fos la més àmplia possible, però pensar que això era la panacea i que amb això ja està, ja s'aconseguiria que aquí a fora doncs, canviessin aquestes mentalitats, això realment no s'ha aconseguit. Però crec que és perquè hi ha una part de manera de ser, ja dic, i unes voluntats de determinats sectors que no tenen cap interès en què es normalitzi res. La previsió és que acabem l'acte a 4:45 de nou. Per tant, el que us proposo és que fem una primera ronda d'uns 5 minuts aproximadament cada un, jo miraré de consumir-ne menys, després ens podem interpel·lar o reblar la intervenció inicial i pot anar bé que deixem uns minuts finals per si el públic vol fer alguna intervenció, algun comentari, alguna pregunta. Us presento primer els components de la taula, tot i que són de sobres coneguts, i us els presento en l'ordre en què intervindran, que és l'ordre en què estaven situats en la convocatòria. La Neus Noguer és doctora en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona. Des del 1999 n'és professora al departament i també és codirectora del postgrau en assessorament lingüístic i serveis editorials. Té molta experiència a banda d'universitària en mitjans de comunicació i en altres àmbits. Va treballar a la Unitat d'Assessorament Lingüístic de Catalunya Ràdio del 1984 al 1990. Va coordinar la formació en assessorament lingüístic de la Direcció General de Política Lingüística del 94 al 97 i va treballar també en l'arrencada de l'edició en català del periòdico de Catalunya. I té un blog molt recomanable, es diu En altres paraules, un blog amb apunts lingüístics molt interessants. La Sílvia Coppolo és periodista, doctora en comunicació per la Universitat Ramon Llull. Ha treballat sempre en els mitjans de comunicació, tant en televisió com en ràdio, tant presentant com dirigint programes, com també des de la producció i la recerca. Ara mateix dirigeix el programa diari de Catalunya Ràdio La Vida i fa un article diari els divendres al periòdico. També és professor del grau de Comunicació i Indústries Culturals de la Universitat de Barcelona i ha publicat diversos llibres. El Bernat Soler és periodista, gairebé 20 anys de trajectòria professional, ha treballat a Ràdio Barcelona, Cadena SER, a Catalunya Ràdio i a TV3, ha fet transmissions de partits del Barça a la SER durant 8 temporades i ha presentat programes esportius com La Graderia a la SER i Els millors anys de la nostra vida a les nits de Catalunya Ràdio. I ara és la veu del futbol a TV3, fa les transmissions de futbol i dirigeix i presenta el programa Hat Trick Barça. I l'Antoni Bassas, periodista, ha treballat 14 anys en transmissions de futbol en català i 14 temporades més, com sortia en aquests fragments que heu vist dels dies clau, presentant el matí de Catalunya Ràdio. A TV3, entre moltes altres coses, ha presentat Tres Pics i Repicó als finals dels anys 80, del 88 al 91, i el 2003, per exemple, va dirigir i presentar la sèrie d'entrevistes en profunditat a Contracorrent. També ha estat delegat de TV3 als Estats Units, i ara mateix fa col·laboracions al programa Divendres de TV3 i és el director audiovisual del diari Ara. Jo us faré quatre apunts. Jo ara sóc el
cap d'assessorament lingüístic de TV3 i Catalunya Ràdio, la corporació, i formo part d'un equip de professionals de la Corpo, que som els assessors lingüístics. L'és a dir, és el resultat de la feina d'aquests equips que hi són des del començament. Per tant, crec que són 33 anys de feina d'equips d'assessors lingüístics que han fet dues coses. Una és plasmar els criteris que han anat elaborant, reformulant i actualitzant al llarg d'aquest temps. Els van començar a crear no a partir de res, evidentment, però van començar a fer una gran feina i tothom que hi ha treballat i tothom que hi treballem hem intervingut en això. Per tant, per molts anys ens felicito als assessors lingüístics de la corporació. Darrere de cada hora de televisió i darrere de cada hora de ràdio segurament hi ha una feina d'aquest equip. I aquest equip som els primers que som conscients de la feina que hi ha per fer i que encara no surten coses prou bé. Per tant, volia dir això en primer lloc. Us diré quatre punts molt senzills. El 2006, quan es va presentar l'ES a dir, quan en van fer la presentació, l'ES a dir tenia 13.000 entrades. Ara en té, avui, 33.880. És a dir, en 10 anys, l'ES a dir ha incorporat 20.880 entrades. Això vol dir que són unes 174 entrades noves per mes i això fa una mitjana de 6 entrades per dia. Sumat és bastant. I penseu que és una feina més de les que fem a l'equip d'assessors lingüístics. Al costat d'això corregim i revisem els textos. Una altra dada que volia aportar és que de lèxic, l'ES a dir, ara té unes 4.000 exactament 4.124 elements, entrades. D'aquests 4.000 i pocs elements, el que tenim etiquetat com a ús no recollit al DIEC són uns 1.900 elements, que pot semblar que és molt, però si ens hi fixem començarem a veure que tampoc no ens ha d'amoïnar tant, perquè aquí hi ha mots com, o expressions com a capella, aversale, merci, rave, una festa de música tecno, o talego. Són termes que el diccionari de l'Institut no entra i ens podem plantejar que potser no cal que entri. I per tant, que aquests termes l'ES a dir doni cabuda, podem dir que és una transgressió entre cometes. És a dir, són termes que per nosaltres, pels mitjans, són necessaris i n'hem de poder fer ús sense que vulnerem cap gran principi. Un altre apartat que tenim i que també us vull destacar és el que tenim etiquetat com a ús recollit al DIEC 2, és a dir, termes que ja eren a l'ES a dir i el diccionari de l'Institut ha incorporat en una de les revisions que ha fet, que és la de l'any 2007. I aquí hi ha 216 termes, és a dir, 216 paraules que el portal lingüístic de la corporació incorporava abans de ser el diccionari, que ha acabat entrant al diccionari. I això és resultat de la normalitat, és a dir, els mitjans de comunicació som a l'avantguarda, anem arrapats a l'actualitat, l'actualitat ens mana i ens exigeix, i els departaments d'assessorament lingüístic hem de respondre a aquesta demanda. I per tant ens veiem i hem obligats a això. I molt, és una gran satisfacció i una gran demostració de normalitat que termes que els mitjans comencen a incorporar després també vagin filtrats al diccionari acadèmic. I acabo. Un altre dels elements, una altra de les parts importants de l'ES a dir és la filmoteca. L'ES a dir és el portal lingüístic i incorpora molta informació de mitjans audiovisuals. Hi ha peces que només les trobareu a l'ES a dir. La filmoteca actualment té 11.798 títols. Això són títols de pel·lícules que s'han doblat o subtitulat al català. Per tant, una base de dades ingent. I aquí podeu anar a buscar com s'han titulat pel·lícules com, per exemple, pel·lícules que s'han estrenat en castellà, Dos tontos muy tontos, en català això n'hem dit dos ximples molt ximples, o Con la muerte en los talones, Perseguit per la mort. Tot això que va fent suma ho anem recopilant també a l'ES a dir. I per acabar,
també hi trobareu moltes fitxes de doblatge. El doblatge és un altre sector molt important d'aquest portal que tenim. Han fet molta feina els traductors de doblatge, també vull fer-ne un reconeixement des d'aquí. I, per exemple, hi trobareu, és a dir, una fitxa corresponent al Bugs Bunny, on ens diu que, per exemple, el Bugs Bunny acaba els seus episodis en català dient i res més, companys. Doncs això també ho trobareu, és a dir. Molt bé. Neus, sisplau. Moltes gràcies, Ernest, i moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquesta taula rodona. L'Ernest ens va demanar que parléssim d'uns aspectes concrets. La primera pregunta que em feia a mi era com es viu a la universitat l'eterna polèmica, deia ell, entre heavies i lights. I la meva resposta més o menys va per aquí. La primera cosa que potser podríem dir és que a la universitat aquesta polèmica no s'hi veu gaire. En primer lloc perquè afortunadament ja no existeix, plantejada en aquests termes, és una polèmica del passat. I en segon lloc perquè és una polèmica o una distinció simplificadora. El mateix plantejament maniqueu ja ho mostra, o ets heavy o ets light. I podríem dir que almenys per molts, no només a la universitat, també en altres bandes, ens agraden plantejaments que admetin més matisos. I concretament ens agrada plantejar-ho en altres termes. La Teresa Cabré ja s'hi ha referit, no m'hi entretindré. Registres diferents demanen solucions diferents. No és el mateix el Telenotícies que la sèrie Merlí, no és el mateix dins del Matí de Catalunya Ràdio els microespais d'humor que la informació i l'opinió seriosa. I aquí hi entra una altra qüestió que també és pertinent quan parlem de la ràdio i la televisió públiques, que una mica ja ha sortit abans. El dilema entre ser model, proporcionar bons models lingüístics i ser mirall, reflectir la parla del carrer. Amb els registres tenim una manera, no sé si fàcil de resoldre, però com a mínim una manera d'abordar millor aquesta qüestió. En els programes informatius, els mitjans públics han de ser clarament, crec jo, models, han de proporcionar bons models lingüístics. Això i l'escola és el que fa que les generacions que pugen sàpiguen que en català diem Etiòpia, diem Algèria, diem Alexandre el Gran i moltes altres formes que són específiques en català o diferents, sobretot, de les formes del castellà. En canvi, en els programes d'entreteniment, i aquí hi entra tota la ficció, els mitjans públics han de continuar sent model, i jo crec que ho són, però també són espais en què es poden permetre ser una mica mirall. I això no ens hauria d'escandalitzar. En Merlí, abans l'hem vist, a classe diu Sòcrates, diu certamen, fa caigudes de preposicions, però els adolescents a la sèrie diuen tio, tia, vale, està guai, està molt xulo, etc. Ens podem permetre que la sèrie sigui reflex aquí? Jo crec que sí. En primer lloc perquè ens permet aconseguir versemblança, que és una de les dificultats greus que tenen en aquests casos els lingüistes a la televisió, però també perquè penso que amb aquest acostament a la parla real dels adolescents potser aconseguim que adolescents i joves vegin la sèrie i optin per sèries en català i no només per sèries en altres llengües. Per gestionar la diversitat de registres, quan vulguis que pari, paro, Per gestionar aquesta diversitat de registres, els lingüistes de la corporació tenen dues eines fonamentals. A mi m'ha semblat que podia ser clar parlar de norma externa i norma interna. La norma externa la constitueix en primer terme la normativa de l'IEC, de la institució que ens acull avui, però també altres eines, com la gramàtica del català contemporani i moltes altres obres. A la norma externa li podem demanar a l'IEC, per exemple, que ho posi fàcil als professionals i als lingüistes de la corporació, sempre que sigui possible que s'actualitzi i que acosti, que eviti que la distància entre norma i ús sigui excessivament gran. Ho ha fet i ho continua fent en els últims anys. En aquest últim temps ha aprovat
admès els femenins de bastanta a bastantes, per exemple, acceptat l'ús intransitiu del verb interessar, li interessa, del verb agafar, li agafa mal de panxa, aquí ens falta encantar, li encanten les maduixes, admès el dos invariable per les varietats que no fan la distinció entre dos i dues, admès xocolata en masculí per les varietats que opten per aquesta forma, etc. Com que som aquí i tenim aquí gent de la filològica, m'atreveixo a fer, posar un parell d'exemples de qüestions que tenim pendents. Jo crec que si no hagués estat per la polèmica entre Heavy Slides de fa 30 anys, ara mateix la paraula barco ja la tindríem recollida en el diccionari normatiu. No hi ha cap motiu objectiu que ho impedeixi. Té més pedigrí barco que túnel, per exemple. Té tota la família al diccionari, embarcar, embarcació, barca, amb una antiguitat que ens ve des del segle XIII. Per tant, no ho sé, potser aquesta seria una paraula per reivindicar. I un altre, un grup de verbs, en riure's, en fotre's, en recordar-se, en sortir-se, són verbs que sense aquest en gramaticalitzat sonen bastant a, no sé si dir-ne llatí, o una estructura molt, molt estranya. La Maria es fot del Joan, jo crec que a hores d'ara no ho diem, diem la Maria se'n fot del Joan, se'n riu del Joan, se'n recorda d'una cosa, etc. Pel que fa a la norma interna, la constitueix precisament l'és a dir, l'eina de la qual avui celebrem el desè aniversari. Tot i que, com ja s'ha dit, té antecedents il·lustres. Hi havia els dos llibres d'estil publicats de TV3, hi havia un butlletí que també s'havia dit és a dir, de la mateixa televisió. L'és a dir és una eina molt útil i molt ben travada i en general molt coherent. Té unes marques valoratives que estan molt ben definides i són molt útils per saber tant l'abast de cadascun dels usos acceptats com el motiu per no acceptar-ne d'altres. Aneu, per exemple, als usos dels pronoms febles i de combinacions de pronoms febles i en veureu molts exemples. A mi de les marques n'hi ha una que em grinyola una miqueta, que és la que s'anomena ús abusiu, que d'altra banda és una marca que en l'àmbit lexicogràfic, en els diccionaris, també a vegades és problemàtica. En l'ús abusiu hi ha tant expressions que es consideren massa cultes o poc adequades per massa cultes, com usos efectivament abusius de construccions potser més discutibles, com a nivell de, etc. Però, en canvi, romandre se'ns diu que és un ús inadequat, només hi ha 20 entrades amb aquesta marca d'inadequat i potser hi podria haver algunes de les abusives que podrien anar per aquí. Romandre ens diuen que hi ha altres formes més usuals, estar, quedar-se, continuar. Abans em sembla que ja ha sortit. Agné, sisplau, esclar, afició, volem dir conjunt d'aficionats, quiròfan, són aquestes formes d'ús general que no estan recollides en el DIEC. Bolso, i surt, però es diu que és d'ús restringit, només propi dels registres col·loquials, i que l'alternativa és bossa de mà. A banda d'aquesta qüestió de la marca, molt bé, hi ha qüestions discutibles, no sé si val la pena que hi entrem. Han sortit algun exemple. A mi el verb registrar, volem dir escorcollar, no em fa falta. Penso que escorcoll i escorcollar fan la seva feina i que registrar ja vol dir massa altres coses perquè li encolomem també aquest altre significat. Vivenda, potser fa 30 anys, quan començàvem, ens va semblar que vivenda feia falta i que habitatge es veia com un cultisme. A hores d'ara jo crec que habitatge ja no el veiem com un cultisme i que potser vivenda pot ser prescindible. L'és a dir ens diu que hem de dir la metge. El DIEC ens diu que podem dir la metge o la metgessa. Potser podríem no dir res i deixar que es digui la metge o la metgessa i deixar-ho lliure i veure què passa amb el temps. Si ara aquí féssim una enquesta, segurament uns quants de nosaltres diríem jo diria la metge i uns altres diríem jo diria la metgessa. Potser no caldria fixar això. I de moment ho deixo aquí perquè em diuen que ja no tinc més temps. Molt bé. Gràcies, Neus. Sílvia. Moltes gràcies. Fa molt de goig avui de ser a l'Institut d'Estudis Catalans, estic com impressionada, impactada, en fi, podem anar buscant sinònims que
D'això es tracta. Voldria saludar a tothom, els responsables de l'Institut, els responsables de la Corpo, que veig el president, tots els membres del Consell de Govern, els directius de la tele, els directius de la ràdio, el senyor secretari. Aquest senyor secretari venia a la ràdio i em venia a parlar de publicitat fa molts anys. Ja ho explicaré, senyor Vilajoana. La directora general, companys, amics i amigues, moltes gràcies. A veure, em demanava l'Ernest primer, em feia unes preguntes, em deia on treballaves quan va néixer TV3 i Catalunya Ràdio, quan t'hi vas integrar als inicis, teníeu realment molts debats sobre el model de llengua, sobre si calia prioritzar un llenguatge funcional o salvar tots els mots, els lingüistes eren flexibles, el model es construïa conjuntament en equip. Doncs m'explico. Quan jo vaig començar a col·laborar a Catalunya Ràdio la primera vegada, l'abril del 1984, jo era molt petita, ho dic perquè ara algú que està fent aquí els càlculs, i vaig poder ser 13 anys seguits, després vaig ser uns anys fora i després fa 7 anys que hi torno a ser. En aquell moment jo era universitària, ja m'havia llicenciat en psicologia, havia estudiat, em vaig doctorar després en comunicació, havia estudiat psicologia del llenguatge i tenia molt clar que el llenguatge, les llengües, parlen de les relacions, expressen com són les persones, donen identitat als països. Per tant, el que teníem entre mans, els professionals, que jo havia fet ràdio una miqueta, però molt poca, a Mataró, era una eina molt potent de reconstrucció de la identitat del país. Salvant totes les distàncies, era un moment que vivíem amb moltíssima intensitat. Per tant, havíem d'aconseguir, tant a la ràdio com a la televisió, que la llengua servís per unir. Quin bagatge teníem? Jo em vaig escolaritzar en castellà, Franco va morir que encara estudiava, vaig tenir molta sort, perquè jo sóc de Mataró, a casa fonèticament em deien aquí la Neus, em deia el Ricard Fiter, després em deien Camps, els companys del servei lingüístic, que teníem una bona fonètica. La meva mare, que era filla de murcians, em va ensenyar a llegir en català, m'emociona quan ho dic encara ara, amb el llibre que va guardar d'un mestre seu de la República. Jo vaig aprendre a llegir en català amb un llibre de la República de la meva mare. Per tant, l'únic que vaig haver de fer és quan dèiem t'ho diré, caram, com s'escrivia aquest tu? Una T, una H, una O? Ah, ja està, ja ho he vist. Era molt petita, va ser molt fàcil aprendre a llegir en català. Vaig tenir la sort, a més, que diríem, trobàvem sempre espais, no? Diríem, jo llegia a l'escola, la meva germana llegia en veu alta, entonàvem, jo m'inventava contes i posava entonacions a veure si quedava més bé que aquella vella passés per aquí, llavors fes allò. Per tant, tot el que era l'oralitat, l'havíem treballat molt a casa. La ràdio, a més, era inherent a la nostra vida. Escoltàvem la ràdio, jo des que he nascut que recordo la ràdio, quan el Salvador Escamilla va descobrir el Serrat i molta gent que cantava, però la meva germana i jo vam anar a cantar a Radioscop també. Vol dir que d'alguna manera quan ja vam arribar a Catalunya Ràdio jo pensava hem d'aconseguir que el català no ocupi aquell espai que en els anys de la meva infantesa ocupava a la ràdio franquista, que era que venia un pagesot de no sé on i et portava uns pernils i uns tomàquets i ja està, sinó que havia de servir, havia de ser útil en tots els registres i a més havia de prestigiar-se. L'any 88 vaig tenir la sort de poder ser a la BBC a Londres i veure quin model de llengua utilitzaven. I entre el model de la BBC o un model encarcarat havíem de trobar una manera, i amb això ens ajudaven molt els lingüistes, que funcionés la llengua. Però que quan apareixia per allà en Kraus i et deia però bueno, esta radio, esto es serio, esto lo vamos a hacer en castellano. Llavors jo pensava, li has de dir que en català amb un somriure, iau. I com si diguéssim anem avançant.
Penseu que l'any 86, en el registre, diríem, a través d'internet, ara es pot aconseguir tot, és l'any que tenim, i fa 30 anys d'això, era el gener del 86, aquella discussió, aquella polèmica amb Tipicoll, que no volien que, dèiem llavors, entrevistes a personatges d'actualitat que parléssim en català a Catalunya Ràdio, i que això va comportar que Tipicoll van haver de deixar d'actuar en la sala de festes que estaven actuant en aquell moment a Barcelona, de tant com la població se li va girar en contra. Parlo del moment en què a Catalunya Ràdio, per exemple, jo feia això al fil directe i podíem entrevistar des del doctor Puigverd, posem per cas, doncs a Fraga, el president de, diríem, del govern basc, etc. Per a nosaltres, per mi, era molt important trobar una llengua que funcionés i que no es notés. I alhora, a mesura que van anar passant els anys, diríem, he mantingut el mateix espai. Abans, en el reportatge, hem vist l'Antoni, que es referia al Quim. En el moment de treballar a la televisió, primer amb Teresa i l'astròleg, però sobretot amb el Quim, amb en Puyal, a la vida no així, buscàvem el mateix. Que la llengua funcioni, que sigui correcta i que no es noti. Llavors, això volia dir que havíem de fer un esforç important i amb molt de gust. I aquí teníem els lingüistes que ens hi han ajudat. Jo sempre penso que he après més català amb la literatura i amb l'ajuda dels serveis lingüístics de Catalunya Ràdio, amb la Neus, que teníem converses també, i de TV3. I em sembla que he d'anar acabant. I em diu, i quina relació mantens amb el model de llengua dels mitjans de la Corpo? Assimila-les model CCMA a català correcte o té un altre matís per tu? Per mi, diríem, el repte és que funcioni en tots els registres, que mai ens distanci, mai. Model de la Corpo, sí, tant que jo, que he pogut col·laborar amb d'altres emissores de ràdio que no són Catalunya Ràdio, em deien els directius, és terrible, perquè és clar, de la manera que parles i amb el teu nom s'assimila el català que parles a Catalunya Ràdio, de manera que és igual que no siguis a Catalunya Ràdio, sempre et puntuen els oients com de Catalunya Ràdio. Per tant, ha creat un model. Sí, jo crec que sí, que un model que és correcte i que funciona, i que per mi el repte sempre està en que pugui acostar-se als registres diversos. Un minut, em diu. I avui hi ha prou consciència entre els professionals per cuidar la locució per la llengua oral. Prou, de prou, mai se'n té prou. No, sempre se'n pot tenir més. Penso que en el nostre país no és costum que els nens, que els nois, que les noies, que la gent adulta s'adreci oralment a un grup. Això ho fan molt bé els americans. De manera que una de les feines professionals que faig també de vegades és ajudar a l'expressió verbal. Aquí hauríem d'avançar. Sí, aquí hauríem d'avançar i molt. Per últim, vull donar l'enhorabona per aquests 10 anys que pleguen des d'aquell moment que ens tatxaven amb el típex blanc els errors dels DIN A4 quan escrivíem a màquina i anava molt bé, perquè llavors aquí deia això, i des d'aquell moment i des de els informes personalitzats que ens han fet els lingüistes, doncs fins ara aquesta eina és essencial. És el dia 9 que fa els 10 anys, és el dia 9, i nosaltres aquí al programa que fem al migdia a Catalunya Ràdio, a les 12, a la 1 i fins a les 2, la vida, hem pensat que havíem de plantejar-nos això, si el català s'adequava a tots els espais, si era capaç de ser útil també, per exemple, a Twitter. Llavors hem estat fent aquí, entre tot l'equip, com ho direm això? I vaig trucar als lingüistes, dic, puc dir que el català ho peta? I llavors, després de riure una estona, em va dir, va, sí, doncs això vol dir que funciona, que ho peta. Moltes gràcies. Gràcies, Sílvia. Bernat. Bona tarda. Ara, el que ho peta és la dicció de la Sílvia Coppola. Gràcies. És exemplar. Gràcies. Quina pressió m'has posat ara. Hem de vocalitzar molt bé. Feu molt bé els d'esports i tu més. Jo vull començar amb un agraïment i una disculpa. L'agraïment és per convidar-me a formar part d'aquest acte tan important, tan, jo diria que fins i tot transcendental, i també deixar-me formar part, veia el vídeo d'abans,
d'aquesta història, no? Encara que sigui de forma mínima, formar part d'això doncs és una cosa que gairebé t'agafa vertigen. La disculpa és perquè jo em dedico a una feina d'altíssim risc lingüístic. Jo sóc comentarista de partits de futbol i al marge de les qüestions tècniques de les quals tothom opina, perquè la gent en sap sobretot de dues coses, de fer d'entrenador de futbol, tothom sap quines alineacions s'han de fer, quins jugadors s'han de canviar, i després tothom sap com s'han de fer les transmissions de futbol. Jo dec ser una de les persones, jo i els meus companys, els col·legues de professió, a qui més se'n recorden dels nostres familiars, perquè, és clar, estem en moments de molta tensió, el Barça és molt important i, evidentment, quan no van bé les coses o quan la cosa està apretada, el comentarista, el locutor, també doncs, rep una mica les ires i, per tant, demano disculpes perquè són 90 minuts, 90 minuts d'improvisació, 90 minuts on has de veure una cosa al terreny de joc, l'has de processar en el teu cervell, has de veure bé els números dels jugadors, has de veure bé les posicions, has de treure les paraules correctes, fer-les o dir-les amb una dicció, amb una locució correcta, has de vigilar que no diguis coses que puguin ofendre o que puguin ferir sensibilitats i tot això ho has de fer en dècimes de segon. Per tant, no és que em vulgui posar medalles, però és una feina una mica difícil i que no sempre es pot fer de la millor o de la manera perfecta de 10. Cal molta concentració i per això és inevitable fer algunes relliscades. Jo crec que és molt important, però en la meva feina, en el meu ofici, tenir cura de la llengua és una qüestió professional, és una qüestió de rigorositat, és una qüestió de correcció i jo crec que doncs amb les meves limitacions he de dir que he tingut la sort, a diferència potser del que explicava ara la Sílvia o del que abans ha explicat el Miquel García, jo he crescut en català, he nascut en català, jo he nascut en TV3, jo quan TV3 es va inaugurar tenia 10 anys, per tant jo he escoltat el Puyal des de petit, tot i que de petit segurament també veiem la tele en castellà, després quan jugàvem a polis i a lladres, doncs un eren los buenos i els altres eren los dolentos, era una manera de traduir les pel·lícules que veiem, i per tant aquest avantatge de ser educat en català i d'haver anat a l'escola en català i de tenir l'entorn en català és evident que m'ha ajudat a després poder fer la meva feina d'una manera, no sé si dir-ne, més fàcil. Jo crec que avui és obligat que en el meu paper de representant una miqueta del periodisme esportiu parli d'un nom que ja ha sortit, que és el del Joaquim Maria Puyal, perquè quan la gent em pregunta bé, i tu amb quin periodista t'has fixat o t'hi fixaves? Digues que això no cal ni respondre-ho, Puyal. Puyal és el nostre, direm-ho així, pare professional, no? Tots els comentaristes, periodistes esportius de la meva generació som fills del model Puyal. Jo faig servir una metàfora normalment, que és que en el tema de les transmissions de futbol, el Joaquim Maria Puyal el que va fer va ser inventar la cadira. Una cadira, quatre potes, un respatller i doncs, una superfície per asseure-s'hi. Això és una cadira i poques variacions hi pots fer. Què hem fet els que hem vingut darrere? Doncs hi hem canviat el color, hi hem canviat la tapisseria, hem potser posat les potes d'un altre material, però al final és la cadira. Per tant, realment la transmissió esportiva, i en aquest cas concretament de futbol en català, és un invent de Joaquim Maria Puyal i a ell li haurem d'agrair per sempre el pas que va fer amb aquell 5 de setembre, si no recordo malament, de 1976, aviat farà 40 anys, d'un Barça a les Palmes. Hem escoltat l'inici d'aquella transmissió. En aquell moment no existia ni TV3 ni Catalunya Ràdio, es va fer per Ràdio Barcelona i des d'aquell dia i fins avui allò és el que ens ha quedat, no? I allò és el que tots els que hem vingut després doncs hem... Podria dir adaptat, però puc dir directament hem copiat. Tots som intents de petits Puyals. No? Jo crec que ningú l'hem superat, però bé, com a mínim el seu llegat, doncs, per cert, ell continua evidentment donant guerra, doncs hem continuat també aportant-lo. Jo crec que Puyal aporta a l'èxit, aporta un estil, sobretot un estil. El tema de l'èxit, ell mateix també l'evoluciona. Avui ell mateix ja no fa servir expressions com escapolir-se de l'escomesa, ha quedat una miqueta doncs, ja antiga. Ell continua fent servir expressions adaptades de l'anglès, tipus l'ursai, el refli, les hems, que jo, per exemple, he decidit no utilitzar, jo i altres companys, no? Nosaltres doncs, podem fer servir expressions més d'aquí, com fora de banda, com mans, com àrbitre, i no crec que passi res. Cadascú al final també es dibuixa
el seu estil. I després també hi ha la qüestió de catalanitzar més o menys els noms, no? Que això ja seria una discussió més tècnica que podríem fer-la, allò de, en lloc de dir els López i Martínez, dir-los els López i els Martínez, o a l'estadi del Deportiu de la Corunya, en lloc de dir-li Riazor, dir-li Riazor, que a mi ja em sembla l'exageració. Això és una, no discussió, però sí xerrada tècnica que amb el Puyol li he tingut alguna vegada, que jo, a mi em costa una mica sentir-ho així. L'és a dir, a mi m'ha servit perquè al marge de tot aquest bagatge aportat pel Puyol i per tots els companys que també han fet transmissions en català, hi ha moltes paraules que l'és a dir ha incorporat, que no són normatives com a mínim a nivell de diccionari, però que s'accepten, i per tant jo he de dir que el consulto, no ho dic ara aquí per quedar bé, el consulto molt, i el canyardo és una expressió que m'agrada molt i sé que està inclosa, aquest xut fort que a l'escola tots fèiem servir, i sobretot l'utilitzo també per la qüestió, una altra qüestió que potser no té tant a veure amb el que avui ens du aquí, que seria la nostra llengua, però sí que té a veure amb el rigor i amb la correcció de la nostra feina, que és la pronúncia correcta dels noms estrangers o de, fins i tot dels gentilicis. Jo crec que en el periodisme esportiu, i em sap greu dir-ho així, però és com ho penso, el que es fa en llengua espanyola, en castellà, hi ha poca preocupació, poca sensibilitat per la pronúncia dels noms. La caricatura màxima és el jugador Cesc Fàbregas, aquí hem sentit anomenar-lo Cesc, Cex, Sex, per acabar dient-li directament Fàbregas, no? Que era el més senzill. Ara el Barça ha fitxat un jugador que es diu Aleix Vidal. En un dels seus primers partits, el comentarista de televisió va ser incapaç de dir Aleix en tot el partit. Àlex, Aleix, jo crec que no costa tant. Jo això procuro mirar-m'ho. Sé que a vegades pot tenir un punt de pedant, no? Que un jugador suec que s'escriu Kallström, amb K es pronuncia Shellström, i potser la gent et diu aquest va una mica de xulo. Bé, jo prefereixo una mica passar-me de correcte que no passar de tot, no? Que és el que a vegades noto en alguns companys meus. Una experiència que, per exemple, he pogut viure ha estat la de preguntar directament als protagonistes, escolta, el teu nom com es pronuncia? El Bojan Kerkic en el seu moment, o no sé, hi ha un jugador belga que juga al Manchester City que es diu Kompany, i amb K, a més, un nom molt estrany, és de fill de pare congolès. Li vaig preguntar i em va dir, digue'm com vulguis. Dic, no, home, no, digue'm tu com és el teu nom. I em va dir Kompany, és a dir, una mica francesat. Bé, doncs a partir d'aquí hi vam deixar. Hem après que la C trencada turca és una TX, hi ha un àrbitre que es diu Shakir, no, és Shakir. I tot això, tot i que no sigui el català, crec que per nostra és obligat que diguem les coses com han de ser. M'agraden molt els noms alemanys. Amb aquests he dedicat mi recreu. A mi Schweinsteiger és un jugador que m'encanta pronunciar. Müller, no parlo alemany, tot i que l'he començat a estudiar 3 vegades, però és molt difícil, però sí que n'he pres la pronúncia, com a mínim. No? Sé com una mica les grafies, com s'han de pronunciar, i aquí sí que he de dir que a vegades m'hi poso bé. Ja acabo. Llàstima que ja no hi és el president de l'Institut d'Estudis Catalans, però quan el vegi, presidenta de la secció filològica, li pot dir que li desvelo que a mi els plats de disseny amb cloïsses m'agraden molt. És a dir, que per mi no pateixi, que les cloïsses les tenim clares, el disseny també, i el desvelar no tant, però abans l'Ernest Roginés ja m'ha assessorat. Gràcies. Gràcies, Bernat. Antoni. Bona tarda a tothom, bona tarda, companys. Veig moltes cares amigues i moltes cares conegudes. Aquest acte, en efecte, té un punt emocionant. Abans li deien al Bernat, que estàvem asseguts aquí, que no puc veure la capçalera d'entrada del 10 de setembre del 83 sense emocionar-me. O sigui, jo aleshores tenia 22 anys i materialment recordo com si estiguéssim assistint al naixement d'una nació, no? Allò del títol de la pel·lícula aquella, no? El naixement d'una nació. I després he arribat a teoritzar que en efecte, en certa forma, hi estàvem assistint, perquè una televisió nacional d'un país és la prova moderna de l'existència d'un país. O sigui, fins i tot un país com Catalunya, que no té reconegudes algunes de les seves especificitats polítiques, vull dir, no és un estat, no pot seure a l'ONU, no té ambaixadors, el seu president no és rebut a la Casa Blanca,
Però, en canvi, el corresponsal de la seva televisió sí. Això ho vaig veure clarament als Estats Units. Me'n recordo que en ocasió de grans esveniments, que, per exemple, doncs a la porta de l'edifici de les Nacions Unides a Nova York, quan hi ha l'Assemblea General, hi col·loquen 20 o 25 posicions de directe, perquè més o menys tothom entra a la mateixa hora, no? Els europeus, si fa no fa, tots entrem a la mateixa hora als telenotícies, hi ha moltes posicions una al costat de l'altra, i hi ha un tècnic d'Eurovisió allà amb un paper que diu aquí l'anglès, aquí l'holandès, aquí l'espanyol, no sé què, i aquí el català. I ja està. Jo moltes vegades era de Catalan Guy. Bueno, doncs hi ha una normalització absoluta del fet identitari, del fet nacional, a través del fet lingüístic i televisiu, que no em direu que no té molta gràcia. En efecte, jo com la Sílvia, vaig estudiar en castellà, vaig veure encara la televisió espanyola i el circuit català de televisió espanyola que van fer les primeres passes en català, però on, per exemple, doncs, en no haver-hi informatius en català a la televisió, doncs, durant molt temps no hi havia informació, per exemple, internacional en català. I llavors no m'estranya gens que després vinguessin totes les discussions sobre Gorbachev o Gorbachev o totes aquestes coses perquè no hi teníem tirada perquè no hi havia costum. El 1983 jo ja feia alguns anys que treballava a la ràdio, m'hi vaig posar molt jove també, era oient del Puyal, havia començat a Ràdio Joventut, que era una emissora de l'ente públic o Radio Televisión Española, com Ràdio 4, i per tant alguns programes els fèiem amb cadena, singularment carrusels esportius de tercera divisió els diumenges al matí, el Camp de l'Horta, del Júpiter, del Sant Andreu, i allò ho fèiem en català. I recordo que al principi ens donaven uns fulls on ens deien, no es diu césped, es diu gespa, i és millor dir gespa que herba, perquè hi ha una diferència entre l'herba que creix i la gespa que es talla per un camp de futbol. No es diu substitució, s'ha de dir substitució. I com aquestes moltes, no es diu banquillo, es diu banqueta. Paraules que ara semblarien absolutament superades, però que en aquell moment no havien sonat mai per la ràdio. No? És a dir, les estava fent sonar el Puyal, però no hi havia televisió encara que les acabés de popularitzar. És a dir, que ens apreníem llistes de paraules en un intent de fer servir correctament almenys els substantius i alguns verbs. Intentàvem, era tot molt desigual, perquè per un cantó sabíem parlar en català, en el nostre cas, que els meus pares parlaven català, els meus avis també, excepte el meu avi matern, que era aragonès, i on ell parlava en castellà, però en general el català era una llengua de comunicació a casa. Clar, jo sóc de l'època en què els meus pares podien dir fàcilment avui he anat a la caixa d'ahorros, o he caigut quan anava caminant per la cera, o he tirat la carta al bosson. Això era absolutament normal. De seguida em vaig adonar que a la ràdio s'havia de dir bústia, s'havia de dir vorera. Però, en canvi, els meus pares feien tots els pronoms febles. Parlaven, és a dir, pensaven en català. Podien cometre incorreccions, podien cometre fer servir castellanismes, però el seu català era genuí, de manera que, quan em vaig posar davant del micròfon, vaig tenir la sort, en molts casos, davant del dubte, intentar dir-ho com ho deien els meus pares. Això sí, amb una llum, amb un warning, no?, que em sortia i em deia, compte que això és un castellanisme, però les estructures, sobretot les sintàctiques, doncs aquestes ja em venien donades. No? El contacte amb el Puyal va ser extraordinàriament enriquidor, primer com oient i després com a col·laborador de les seves transmissions. No? Hem tingut una sort com a país. En Puyal, abans que periodista, va estudiar filologia, va ser filòleg. Sempre ha estimat molt la llengua. I a més, obsedit per l'excel·lència i l'autoexigència, es va rodejar d'alguna gent, entre els quals un lingüista, Jordi Mir. I en Jordi Mir li va fer a ell el que les unitats d'assessorament lingüístic ens han fet després a Catalunya Ràdio o a TV3, o a les llistes de paraules que em donaven a mi a Ràdio 4 i a Ràdio Joventut. No? De manera que quan en Puyal, al setembre del 76, es va posar davant d'un micròfon, ja havia resolt molts dubtes, perquè havia estat un any transmetent partits en català però gravats, que no s'emetien. Ell tenia ofici perquè ho havia fet en castellà durant molts anys, durant 7 o 8 anys, i va estar un any fent-ho en català, fent proves en català, i quan va estar segur, al començar la temporada 76-77, doncs es va decidir a fer-ho. Ho va fer, per tant, buscant l'excel·lència lingüística,
conscient que havia de fer-ho bé per prestigiar la llengua. Ell em deia moltes vegades, això que he dit abans, no? Que ho havíem de fer, que ens havíem d'escoltar, no perquè ho féssim en català, sinó perquè ho féssim bé, i em deia, és que ens hem de poder guanyar la vida en català. És molt important que tinguem un patrocinador com la Caixa, perquè tota la professió ha de saber que tu et pots guanyar la vida fent transmissions en català, que això del català no és una cosa voluntària o voluntarista d'anar passant el plateret perquè hi hagi una emissora en català. No, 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 és rendible. Comercialment, publicitàriament, algú pot esperar un retorn patrocinant un programa en català. I, per tant, doncs, des d'aquest punt de vista, ho hem de fer bé. Pertany a una generació que les ha vistes de tots colors. Ara sembla molt normal, sobretot des de que fa no gaire Guardiola va normalitzar que li preguntessin en català a qualsevol lloc del món i d'Espanya, que segons com és més difícil que a qualsevol lloc del món. Guardiola va ajudar, diguéssim, a la visualització, o almenys a fer visible o audible el català a tot arreu, però penseu que jo vinc d'una època en què, per exemple, hi havia un entrenador del València, que era valencià, que es deia Gil de cognom, Robert Gil, crec que es deia, i recordo que va venir a la primera volta de la Lliga a jugar al Camp Nou i a la sala de premsa del Camp del Barça li vaig preguntar en català. I ell em va contestar en valencià. Bé, vaig pensar, bueno, veurem què passa a la segona volta. I el partit, quan vam anar a València, quan va ser el meu torn, li vaig preguntar en català i em va contestar, un momento, el valenciano lo hablo en Barcelona, en València hablo en castellano, us ho asseguro. O sigui, són... No us dic això tant per posar el dit a l'ull a ningú, sinó perquè entengueu que els usos lingüístics que ara donem per normals estaven tots per fer, estaven tots per fer. I que en molts casos, tu ara has dit, per exemple, jo crec que Escorcoll ja compleix totes les funcions i que no cal que diguem registre. Doncs quina sort que tenim, perquè quan vam començar això d'escorcollar no ho sabia ningú i sonava a un català fabrià extraordinari. Jo me'n recordo que de les llistes de paraules jo deia aquest futbolista avui ha signat el seu contracte. I llavors el Puyol em deia, però pots dir firmar també, eh? Que firmar és absolutament normatiu. Però a mi em semblava que era menys català dir firmar. És a dir, dèiem coses però moltes vegades no sabíem ben bé per què les dèiem, perquè no teníem tradició oral ni escrita als mitjans de comunicació. Tot estava per fer. Finalment, voldria dir una cosa en relació al català, una mica per treure'ns de sobre complexos, culpes i aquesta motxilla que ha significat moltes vegades aquesta por de ho estic dient bé o ho estic dient malament. No? Un dia, en una llibreria, em va caure a les mans un opuscle escrit per George Orwell, 1946. Es diu Política i llengua anglesa, l'any 46. I diu... El llenguatge polític està dissenyat per fer que les mentides sonin de debò, l'assassinat respectable i donar una aparença sòlida al ben mateix. Actualment, el discurs polític s'ha convertit en la defensa de l'indefensable. El gran enemic del llenguatge clar és la insinceritat. Tota la prosa està preparada per fer que declaracions banals rebin un aire de profunditat. I deia així, el problema que tenim els escriptors i periodistes... és la gran tendència de la prosa moderna a fugir de la concreció. La gent creu que qualsevol lluita contra el mal ús de la llengua és un arcaisme sentimental, com preferir canal obres en comptes de llum elèctric. L'anglès ha esdevingut lleig i poc acurat perquè els nostres pensaments no són acurats, però al mateix temps no pensem bé perquè la llengua que fem servir impedeix un pensament clar. I aquest procés és reversible. Es tracta de treure'ns de sobre mals hàbits que hem adquirit per imitació. Si ens traiem de sobre els hàbits, pensarem més clarament, i pensar més clarament és el primer pas cap a la regeneració política. O sigui, que lluitar contra la mala llengua anglesa no només no és frívol, sinó que no ha de ser una preocupació exclusiva dels escriptors professionals. Ho diu Orwell, ho diu l'any 46, i ho diu una llengua que està tan extesa al món que aparentment no té cap problema de supervivència i aparentment els seus parlants no pateixen per si ho diuen bé o si ho diuen malament. Vull dir això, que encara que la història del català ha anat associada a la història política de Catalunya en bona part, tots sabem quin ha estat, hi ha, en llengües com l'anglesa, preocupacions molt semblants a la nostra, la del bon ús, i a través del seu bon ús la de pensar bé, la de pensar amb distinció i amb claretat, i a través dels mitjans de comunicació fer un servei a la societat.
És a dir, que quan nosaltres, a través de les unitats d'assessorament lingüístic o de les llistes de paraules o del que sigui, a vegades hem sentit com una pressió suplementària pel fet d'haver de treballar en català, pensem que aquesta és una preocupació absolutament homologable a totes les llengües, independentment de la sort política que hagin tingut. Moltes gràcies. Gràcies. Em toca un paper molt desagraït perquè jo segurament com tothom estaríem escoltant-vos molta estona, però tenim un horari marcat. Potser ja podem obrir el torn de paraules, si algú vol fer alguna intervenció, alguna pregunta, aprofitant aquesta taula magnífica que tenim. Si no, farem segona ronda. S'ha posat de moda. La segona ronda. Jo volia... Bé, mentre... Sí, hi ha alguna paraula? Sí? No, no ho veia. Doncs endavant. L'hauríem d'aplaudir, aquesta persona que aquí trenca el gel. Va, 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 tots alhora no. Ah, no? Mentrestant, puc dir que jo que veia Bugs Bunny quan era un nen, que sempre deia, ¿qué hay de nuevo, viejo? Vaig sentir una profunda emoció quan el vaig sentir dir, ¿qué hay de nou, mestre? Vaig pensar, aviam com ho traduiran això, perquè ja era grandet quan el Bugs Bunny es va començar a fer en català, i em va cridar molt l'atenció la solució que va trobar el lingüista, no? Que va passar de viejo a mestre. No? El model va canviant i evident, aquests 10 anys en són molts més, de fet, perquè són els 30 anys. I, per exemple, això que apuntava la Neus de solucions que estan arrelades en el model, com per exemple el barco i la vivenda, segurament són elements que també ens hem de replantejar, perquè són reflex o l'escorcoll, no? La sensibilitat canvia, les generacions que han nascut ja amb el Super 3 tenen una altra sensibilitat lingüística i per tant també ens ho hem de replantejar. I l'ús normalitzat de les coses al final s'imposa. Jo me'n recordo un dia, vaig enviar una unitat mòbil a Bellvitge, que hi havia uns problemes de luminosis en unes cases, i un senyor em va dir... que, bueno, pero esto lo van a solucionar ahora porque han venido los de habitatge, y venían los de habitatge, y l'home ho feia servir amb tota normalitat, no? Los de habitatge, bueno, ja està, no, ja està normalitzat. Ernest, et puc fer una consulta en directe? Ho buscarem a l'Isabel, eh? No, és una petita batalla que és de les coses que menys he entès de les que m'heu comentat, perquè el Departament de Lingüistes de TV3 fa una, entre cometes, vigilància, un control, i a mi... Ara havíem de tancar la taula. Ja, de tant en tant em passen doncs, l'informe, no? He de dir que surten poques surs cosetes. Bé, en fem molts no, menys però, dels que voldríem no, fer. És, també. És una qüestió que és el partit és a punt de començar. I em diuen, no, és a punt, no, està. Jo tinc una petita al·lèrgia al verb estar, no sé què sigui, però realment estem asseguts aquí. Però per què no puc dir és a punt de començar la segona meitat? Algú més li ha passat o no? La locució que considerem correcta és estar a punt. I l'és aquest és una ultracorrecció. És a dir, com que en català central l'estar s'està menjant molt terreny al ser, doncs de vegades per ultracorrecció utilitzem ser on hauríem d'utilitzar estar. I aquest n'és un cas. No? Quan anem al teatre, per exemple, molts teatres encara se sent, o a massa teatres se sent, la funció és a punt de començar. I els lingüistes... tenim una petita contracció doncs, quan ho sentim. T'he de confessar que en més d'un partit, quan està a punt de començar o la segona meitat, jo a punt de llançar-me, però és que no em surti l'estar i dic a punt de començar la segona part, sense clar, ni ser ni estar. A punt de començar la segona part. Això ja ho entén tothom. Bé, és que amb això que ara estem dient, no, i que l'Ernest ens deia, no, hi havia aquí alguna discussió, això d'ultracorregir coses que vam canviar, el light, etc. Jo, clar, jo vaig deixar de dir el boica el vaig deixar de dir i el vaig haver de substituir pel tot i que després algun lingüista em va dir tenies raó, ho hauries pogut continuar dient, però aquell moment ens va semblar que era massa dialectal. Llavors això de ser dialectal m'ho vaig empassar i anar, que no, això no ho pots dir-ho, no, això tampoc. O les correccions, doncs jo vaig deixar de dir, encara ara em sona estrany dir
seguir, perquè vaig acabar entenent que seguir venia a ser perseguir i que havíem de dir continuar. I amb aquella naturalitat no podies seguir mai, havies de continuar sempre. I al cap d'uns anys van dir, no, ara seguir ja pot anar com continuar. Ah, molt bé, doncs ja ho diré. Ah, sí? Sí. Ja es pot dir? Sí. Ah. Aquesta encara no la sabia jo. Des de l'any 95, a la primera 95. Edició. Sí. Jo també me n'assabento ara, eh? Ah, clar, clar. Espera't. I esclar, i recolzar era això. Llavors et feien un número i et posaven el colze així. Et deien, recolzar és això, eh? Per tant, no recolza aquesta entitat, aquesta gent. No, no, li dona suport. I ara recolzem ja o encara donem suport? En quin punt som? Digueu la veritat. Vinga a corregir nosaltres. I com ja ho havíem après, llavors ens van tornar a obrir. Que se sàpiga! Un dels avantatges de l'ESAI és que és una eina viva i per tant la podem anar actualitzant. Sí, i, de, i després hi ha una altra cosa que ha esmentat la, la Maria Teresa Cabré, no? A cada mitjà té el seu llibre d'estil. Per tant, aquesta pregunta feta aquí, sí. Jo t'hauria de contestar una cosa, aquesta pregunta feta amb una taula rodona parlant d'un altre llibre d'estil, te'n contestarien un altre. No, no, és un més, avantatge que hi hagi diversitat. Ara veuràs, eh? Ernest, no només cada mitjà. Si estàs a programes, digues que això ho fas per la gent. Però si estàs a informatius, digues que ho fas per a la gent. Ai, que vaig bé. Aquesta l'havia de... Ha de sonar l'A, llavors, eh? No em miris així, que jo això ho he hagut de fer. I ara on ets? Ara estàs al programa o ara estàs... però finalment se'ls ha de donar un excel·lent, perquè mira com ho hem incorporat, eh? Com aquell que res. Jo el que faré quan arribi a casa serà mirar si era Dinamo de Kiev, de Caïfa... Això ha anat canviant, també, ha anat canviant. Puc parlar d'això? Puc parlar d'això? Endavant, té la paraula. Jo hi era, el dia que vam començar a embolicar-nos, jo hi era. Resulta que, aviam, una de les grans sorts d'en Puyol és que ha sigut sempre una persona molt curiosa dels usos lingüístics. I... l'any 92, és curiós, això també és històric, la primera Copa d'Europa que va guanyar el Barça, aquell any va jugar contra l'últim campió de la Unió Soviètica, contra l'últim campió de la República Federal Alemanya i contra l'últim campió de la República Democràtica Alemanya. I l'últim campió soviètic va ser el Dinamo de Kiev. Kiev és la forma russa de la capital d'Ucraïna. Llavors, quan vam anar a Ucraïna, en una època, torno a allò que us deia abans, el dia que el sorteig va emparellar el Barça i el Dinamo de Kiev, o de Kiev, un diari en portada va titular «El Barça li han tocado los rusos». Però, i ningú li va semblar estrany, perquè russo funcionava com a sinònim de soviètic, i si era el campió de la Unió Soviètica, doncs era el russo, i Santes Pasques. O sigui, imagina't d'on venim, no? Total, que anem allà i... entre cometes, descobrim que allà hi ha un altre idioma, que és l'ucraïnès. I que en ucraïnès la ciutat no es diu Kiev, sinó Kaif. I això que fas tu amb el company, amb els jugadors, doncs en Puyol agafava la traductora i li deia torni-m'ho a dir, com es diu Kaif, Kaif. Sí, llavors ens va agafar la Pilar Calvo i a mi ens va dir, nois, el Barça avui juga contra el Dinamo de Kaif. I jo vaig pensar, bueno, doncs a les seves ordres, però... bé, venint d'en Puyol, tota una autoritat, jo no li discutiré pas. Bueno, i no sé què, i el Dinamo de Kiev. I jo crec que a l'avió, al baixar, ja ens estaven esperant els de la unitat d'assessorament lingüístic, dient, qui us ha dit a vosaltres que es pot dir Kiev? I, bueno, no sé, és que hem descobert això. Llavors, jo dic, no, això és com si vingués un rus a Catalunya i descobreix que no és Gerona, que és Girona, no? No està mal, com a... no? Com a... i em diu, bueno, tu deixa't estar, aquí fins que no es digui el contrari es diu Kiev. Bueno, llavors vam començar llargues discussions i no sé en quin punt de la història ens hem quedat, però jo crec que ara ja dieu Kiev, no? No. Hem tornat a dir Kiev. Hem tornat a Kiev, sí. Hem tornat a Kiev? Sí, la fórmula russa. Sí. A la fórmula russa, bueno, doncs... Però un dia vam entrevistar, abans que parlàvem de Gorbachev, jo me'n recordo l'any 2004, quan va venir aquí al fòrum i poder parlar amb Gorbachev en català, quan hem pogut utilitzar també el català i que facin traduccions o amb Dukakis o amb Madame Mitterrand, no diríem, tens la sensació, creus realment que hi ha un país al darrere. Jo he començat dient fa 20 i tants anys, 30,
crec que tots teníem la consciència que havíem de trobar una eina que funcionés i ampliéssim el seu ús i la prestigiéssim, perquè si érem capaços de fer això amb la llengua, ho estaríem fent amb el país. Som allà mateix, en aquest sentit de continuar convenint perquè el país està en un altre moment molt viu. Molt bé, escolteu, ho donarem per acabat. Moltes gràcies, Antoni, Neus, Sílvia, Bernat. Gràcies. Moltes gràcies a tots vosaltres i bona nit. Bona nit. Gràcies.